Hola, benvinguts a la Casa del Joc. Avui jugarem al Rei dels Daus, un joc editat per AVA, molt senzill, a partir de 8 anys, de 2 a 5 jugadors, molt ràpid, ja veureu, és un joc de tirar daus i a partir dels daus seleccionar quin objectiu vols anar a perseguir i a veure si la sort juga al teu favor. Voleu veure com es juga? Doncs som-hi! La preparació és molt senzilla, pràcticament tenim els daus, deixem aquí amb un raconet, i les cartes, que són de 3 tipologies diferents. Anem a mirar-les. La primera són les de territori, que són aquestes que estic assenyalant aquí. Són números del 2 al 4. Les ficarem en diferents piles, és igual l'ordre dels colors, però sí que totes han de ser del mateix color. En aquest cas, com veieu, totes les verdes, 2, 3, 4, sempre el número més baix al capdamunt i el número més alt cap en sota. La dels personatges, doncs en ficarem una sota de cada pila de territori, és indiferent el color que siguin les cartes de personatge, totalment a l'atzar, i la resta doncs les amuntanem aquí al costat. I finalment tenim les cartes de penalització, que són aquestes cartes vermelles que les deixarem amb un raconet també per més endavant. Amb això ja tindríem la preparació, ja veieu que és ben senzilla, així que només ens falta jugar-lo. Anem a jugar, però abans de jugar hem de saber com es guanya. El guanyador és el jugador que tingui més punts al final de la partida, com la majoria dels jocs. Anem a veure què són els punts. Els punts els tenim doncs, en les cartes d'aquí del territori, i també les tenim a les cartes dels vilatans del poble, ja ho veieu, aquests nombres d'aquí. Qui en tingui més al final de la partida és el jugador que guanya. I ara sí, doncs, anem a veure com es juga. Va per torns i en cada torn hi ha 3 fases. La primera fase és tirar els daus. Ara potser farà una miqueta sorollet això, però anem a provar-ho. Tirem els daus, els tirem i aleshores nosaltres mirem els daus i decidim què és el que ens volem quedar. Ara mateix no sabem què és el que ens volem quedar perquè no entenem els objectius del joc, però ja l'explicarem. Imagineu-vos que em vull quedar aquests 2 dosos per algun motiu, no cal pensar-hi massa. Quan ho haguem fet, podem agafar la resta dels daus i tirar. I així anar fent fins a 3 vegades. Pots apartar daus una altra vegada, juntament amb els anteriors, pots agafar daus que ja tenies posats i tornar-los a recollir per fer una nova tirada i deixar-ne d'altres, així fins a 3 vegades. Això sí, a la tercera vegada que tirem els daus, el resultat que surti és el resultat que et quedes. Amb aquests daus que han sortit ja s'han acabat la tirada, tenim aquests daus, què hem de fer? Doncs mireu, mirem les cartes aquestes d'aquí i si us hi fixeu, a sota hi ha uns objectius. Aquests objectius ara mateix no els explicarem al final del vídeo, però ara mirem algun exemple. Aquest d'aquí, per exemple, vol dir que són 2 números iguals i 2 números iguals, una doble parella, perquè ens entenguem. Ara mateix amb els meus daus no tinc aquestes circumstàncies, tinc 3 tresos, per exemple, un 1, un 2, un 6, però no una doble parella. Per tant, aquesta carta no m'interessa. Si ens fixem amb la del costat, són 3 nombres iguals. En aquest cas ens va bé perquè tinc 3 tresos. Doncs em podria quedar amb aquesta carta i només et pots quedar amb una carta per torn. Això també cal dir-ho perquè si tinguessis més una possibilitat d'emportar-te cartes, només n'has d'escollir una, la que t'interessi. En aquest cas, fem veure que m'emporto aquesta carta. Doncs amb això seran 2 punts de victòria per mi, però a més hi ha una altra norma, i és que si per casualitat la carta que t'emportes és del mateix color que el terreny en el que està, també t'emportes una carta de terreny. Doncs com que aquesta és verda i aquesta és verda, m'emportaria les dues, sempre al capdamunt, i això per mi. La primera fase era tirar els daus, la segona és aquesta espècie de compra de cartes. Anem a ficar un altre cas. Imagineu-vos que al comprar cartes tinc una combinació estranya de daus i no puc complir cap dels objectius que hi ha aquí damunt de la taula. Què és el que passa? Doncs que t'has d'emportar una carta de penalització. Aquestes cartes són punts negatius i simplement te'ls has de quedar i al final de la partida et restarà puntuació. A part d'això, hem dit, jo vull guanyar, m'emporto la carta com havia dit abans i anem a passar a la tercera fase. La tercera fase és arreglar-ho tot una miqueta perquè el proper jugador pugui jugar tranquil·lament. Com es fa això? Doncs tirem totes les cartes cap a la dreta. Aquestes ja estan al màxim a la dreta perquè les cartes les col·loquem sota els seus territoris. Aquí en canvi tenim un espai buit. Doncs què fem? La carta de l'esquerra passa a la dreta i aquest buit que ens queda aquí l'omplim en carta. Una altra carta de personatge. Si hagués sigut aquí al mig, per exemple, doncs igual, tot ho movem i fiquem una nova carta. En aquest cas només hem hagut d'afegir una nova carta i ja està. I ara aniríem jugant així fins que s'acabés la partida. Com s'acaba la partida? Molt senzill.
Quan una de les piles de terreny s'acaba, doncs s'ha acabat el joc. Imagineu que totes aquestes cartes les hem guanyat tard o d'hora els jugadors. En el moment que algú agafa l'última carta, doncs s'ha acabat la partida. El mateix passa amb les cartes aquestes d'aquí, quan ja hi ha més cartes s'acaba, i també amb les cartes de penalització. Si algú agafa l'última carta de penalització, s'acaba el joc. En tot cas, això, simplement quan s'acaba una pila de cartes, s'acaba la partida i doncs ens posaríem a comptar els punts. I qui tingués més punts, doncs és el guanyador. El primer, l'home ric, és molt senzill. Has de fer tots els daus o parells o senars. De què depèn? Doncs si us hi fixeu, hi ha un dibuix d'una rodona que la travessa amb una línia, si la línia és recta, doncs tots els daus són parells. Que la línia és així trencada fent ziga-zagues, doncs tots els daus són senars. L'elfa és molt senzilla, simplement és fer tots els daus amb un ordre conseqüent, o sigui, una escala, com seria en el cas del pòquer. Per exemple, hi ha 4 quadradets, doncs són 4 números seguits, pots fer 2, 3, 4, 5, o 1, 2, 3, 4, etc. Atenció, l'elfa, si la guanyes, té una habilitat extra, si us hi fixeu al capdamunt, hi ha un dibuixet allà exposat. Què vol dir? Vol dir que quan et torni a tocar, com que és la carta que tindràs al capdamunt, tindràs una tirada de daus extras, és a dir, tu jugues, guanyes l'elfa, juguen els altres jugadors i quan et toqui tu podés tirar els daus fins a 4 vegades. El nan és dels més senzills, simplement has d'aconseguir tants quadradets com hi hagi dibuixats allà amb aquell número, és a dir, si hi ha 4 quadrats amb el número 6 per dir una cosa, doncs vol dir que has de tindre 4 daus amb el número 6. El fullet és també molt senzill. Tants quadradets amb el color que hi hagi vol dir tants daus que hagin de treure aquell color. L'aprenent de bruixot ens dibuixarà uns daus amb uns colors, simplement d'aconseguir aquella quantitat de daus amb aquells colors. Per exemple, si hi ha 2 vermells i 2 verds, doncs 2 daus vermells i 2 daus verds. A més, té una habilitat extra. Aquesta habilitat el que fa és que pots fer un torn automàticament, per tant tornaries a fer les 3 tirades i podries intentar comprar alguna cosa. La fada, per aconseguir, és molt semblant al bruixot. Has d'aconseguir els daus amb els colors respectius que et demana. És a dir, si per exemple hi ha 2 quadrats verds i 2 quadrats blaus, doncs són 2 daus verds i 2 daus blaus. La peculiaritat és la puntuació. Sempre es fan els quadrats de la quantitat de cartes que tinguis de fada. És a dir, si tens una carta, és un punt, no? I fer el quadrat. Però si són 2 fades el que tens, són 2 per 2, 4, o si tens 3 fades és 3 per 3, 9. Sempre s'han de fer els quadrats de la quantitat total que tinguis de cartes al final de la partida de fades. L'ogre és molt senzill, simplement has de fer parelles, trios, segons el que et digui la carta. És a dir, si per exemple hi ha 2 rodones i 2 triangles, és una doble parella, vol dir 2 daus amb el mateix nombre i 2 daus amb el mateix nombre. Si haguessin 3 rodones i 2 triangles, doncs podries fer 3 números 4 per dir una cosa i 2 números 5. El drac és una carta una miqueta especial, ens demana que superem una certa quantitat de la suma total dels daus. Per exemple, si ens posa més gran o igual que 30, doncs els daus, sumats entre ells, han de fer 30 o més. Quan ho aconsegueixes, aquesta carta no te la quedes tu, sinó que li regales a un company. I això seran punts negatius al final de la partida, així que pot ser una bona estratègia si vols que algú està guanyant. El fullet és molt senzill, simplement has d'agafar la quantitat de daus que et diu i han de ser d'un dels 3 colors que tenim, el vermell, el blau o el verd. L'hipnotitzador el que has de fer és que la suma total dels nombres dels daus sigui més petit o igual que 12. Si ho aconsegueixes, t'emportes aquesta carta, que si us hi fixeu no són molts punts, però té una habilitat especial, que és la fletxa que té al costat, que el que fa és que agafis la carta que tinguis a la dreta, és a dir, l'hipnotitzador, quan tu l'aconsegueixes, el vilatant que té a la dreta el pots aconseguir. I si a més coincideix el color de la carta que agafes amb la del territori, també te'n podries emportar la carta territori. Així que segons com pot ser una molt bona adquisició. I fins aquí el tutorial del rei dels daus. Esperem que us hagi agradat. Si teniu qualsevol dubte no dubteu, ens subscriviu i intentarem contestar. Dir-vos també que si us voleu fer un like o un subscriure doncs sempre és benvingut i que tenim una web que anem ficant contingut mica en mica. Us ho deixem tot a la descripció de l'aquí del YouTube. També hi haurà l'Instagram, el Twitter, totes aquestes coses. I per la meva part, doncs res més, espero que hagueu gaudit i anirem veient-nos en els diferents tutorials. Fins la propera!